torn Hola, què tal? Molt bona tarda. Jo estic molt content d'estar una vegada més amb tots vosaltres, no dimecres, sinó dilluns, i com sempre, molt ben acompanyat. Tan ben acompanyat que bueno, doncs, jo podria estar sentadet, prenent un cafetó, escoltant la ràdio, qualsevol cosa, i les tertulianes, les convidades de màxim nivell intel·lectual i humà, llum, que és el més important, farien el programa. Ja ho veureu, eh? avui estaré d'espectador, amb la llibreta i el llàpid per anar aprenent d'aquestes dones que són un autèntic exemple, us ho puc assegurar, i us ho dic objectivament, eh? Admirables. Ja ho veureu. Estigueu atents i atentes. Començarem per la meva dreta, extrema dreta. Això no sona gaire bé, oi? No ha sonat bé. Tampoc no sona bé l'altra banda, oi? El veig, no. eh? Els extrems no, no són bons. No toquen, no toquen. Eh, una gran advocada, una dona molt solidària, lluitadora, carta cabal, guanyadora per naturalesa, que es diu Sandra Burgos i que, bueno, la coneixeu. Què tal, Sandra, com estàs? Doncs encantadíssima. La teva extrema dreta, que no extrema. No, no, no. <laughs> en el sentit que es podria donar i encantada d'estar amb vosaltres, com sempre un plaer. Som gent de, de centre, més aviat, oi? Gent moderada, gent eh? tranquil·la gent moderada. i intentem ser bona gent. Perquè sabem que els estrens mai tenen raó. No. No Ni porten a resbo. bo. Ni per un costat ni per l'altre, no? A mi m'agradaria que la gent se'n donés compte d'això. Però veig que hi ha molta manipulació. Complicat. Molta Complicat. Oi? L'altre dia llegia un article precisament que parlava que des que hi ha internet la democràcia se'n va a sí. Començant sí. pels fake news manipulació perversa, és perquè ja no contrastem res. Abans és els mitjans curiós. de comunicació estaven sí. controlats per uns i pels mm. altres, però bueno, hi havia certa moderació amb aquest control. Avui mm. dia amb internet qualsevol s'inventa una notícia i manipula, perquè la gent tampoc s'entretén en comparar una miqueta mm -hmm. i a veure si és cert, no? És veritat, però com sempre la tecnologia està en funció de l'ésser humà. Avui per avui, amb la intel·ligència artificial, demà ja ho veurem, no? Mm. I per tant, el problema el tenim a l'ésser humà. Com utilitzem internet? oi? Sí, perquè és meravellosa, per una altra banda, és fantàstica. És una fantàstica. eina meravellosa. Mm. Eh? Com, ho, com ho condicionem, com ho limitem a, a aquí, a bon, edat? edats... A... Aquest és el problema. Mira, amb el futbol passa el mateix, el bar. Es discuteix el bar. El bar, el VAR. El bar té una eina fabulosa. A l'àrbit té una dubte, va a la pantalla i ho veu una altra vegada. Bé, bueno, això és una gran aportació. Doncs pues n'hi ha molts que estan en contra no els interessa la veritat. Eh? El problema està amb els àrbits, no amb el bar. Eh? És com un metge, oi? Que tingui tecnologia per veure la part interna d'una persona. El problema, quin és? L'aparell, la tecnologia no. o el metge que no sap veure-ho? La interpretació humana. La interpretació humana, efectivament. Bueno, quan ho interpreta per tot el que fa una lluitadora, una esportista, una navegadora, una dona d'èxit també, molt destacada i una gran persona, incansable, és Olga Ortiz. Com estàs? Doncs estic molt bé. El que passa és que ara em sento en el lloc de l'Airín. I penso, dic, oi... Ah, bueno, el canviar de dia l'Airín no pot. La, però dic, mira... Que no, ah, es, no que no es molesti, eh? No passa res, la, la Irina està molt feliç, sí, no. eh? i a més està preparant-se de demà, també, cap problema. Ella els dilluns no pot, no. Eh? però bueno, no passa res. Passa res. Ella té els seus programes i les seves sí, coses, sí. Eh? i tant que sí, i tant. I bueno, a la meva esquerra hi ha una debutant, una gran dona, d'una associació, agrupació solidària, generosa, lluitadora, eficient, admirable que es diu Maria Lozada. Què tal? Com estàs? Molt bé. Estic molt encantada d'estar aquí. Gràcies. Igualment, igualment. Eh? Ja hem tingut altres components d'aquest sí. grup, eh, admirables, i bueno, que tenim una solidaritat total i absoluta. Eh? Tot el que sigui lluitar, com vosaltres totes i tots, per millorar aquest món, Sempre aportant benvingut. el màxim del que puguem, oi? Mm -hmm. Modestament. Doncs pues, escolta, benvingut, i res millor per mm, aprofitar aquest temps que tenim, no? Perquè, bueno, doncs hi hagi menys enfrontaments, hi hagi més solidaritat, més generositat, més amor, com dèiem ara, mm. perquè al final és això, autèntic amor, no? Sí, el que parlàvem, no?, d'ara s'està posant tot una mica un extrem o un altre, sí. bueno, doncs hi ha associacions com la nostra, no?, que intenta Moderació. ajuntar i exacte. moderar, exacte, la societat, no?, i si estem molt centrats en un costat o en un altre ens perdem de lo realment essencial de la nostra Exacte. societat que és, bueno, potser ajudar els que són més vulnerables o potser no potenciar aquells que també poden servir de vehicles d'ajuda per per aquest, uh -huh. aquesta part de la nostra societat. I més la la història ens demostra clarament que veritats absolutes no n'hi ha. Oi? Hi punts de vista, diríem. Hi ha interpretacions, punts de vista, efectivament. Hi ha coses, segons qui la gestiona funciona, segons qui la gestiona no, que tot està aquí. L'ésser humà és molt complex. Sí. Però sí és preocupant la radicalització d'aquests polarismes sí. d'antagonisme a tot nivell, i són preocupants. Amb més violència, cada vegada més agressivitat. Eh? Sí, al final som més arrelacionals i el que està passant és que ens estem deixant de relacionar per sí. per aquestes mirades oposades, no? I sí. aquesta relació és el que ens fa uh -huh. rics com a societat i és el que s'està fent. Uh -huh. I en què ens estem convertint en robots que anem cap a una ideologia, cap a una idea molt clara i que s'allunya molt, no? D'aquesta cohesió, que que al final és el que fa que l'ésser humà sigui i espacial i que, bueno, que al final Desenvolupem aquestes emocions, aquest, aquest sentiment mm. de, de raça, no? de junts. Conduïts cada vegada més Exacte. per uns interessos que manipulen eh? i ens enfrenten els sí. uns amb els altres per fer el seu negoci, oi? O parlem així clarament i senzillament o ho compliquem? No, sí, avui al matí, sí, sí, no, no cal. la costurera que ha anat a, a fer els baixos i tal, m'ha dit el mateix que tu has dit, però d'una altra manera, perquè em deia que anava al súper i que cada vegada està tot més robotitzat i que ella va buscar a la caixera o al caixer mm. perquè què diu vull parlar i tractar amb les persones. Okay. I just, ara o sigui, hem parlat exactament avui d'un mateix, d'una manera i de l'altra, mm. que és veritat que s'està parlant el ser humà com a centre. Sí. sí, però el negoci està en substituir les persones per robots. Aquí està el negoci. Mira el que fan els bancs i les caixes i oh, demés. Sí. Facis vostè la feina, oi? Oh, eh? Jo segueixo guanyant més diners. Mm. I no hi ha baixes, ni hi ha conflictes laborals, ni hi ha augments de salaris, ni hi ha res. I el gran poder ho fa i li faciliten. A veure, contesteu-me una cosa. Vosaltres que sou dones sàvies i, a més, que esteu amb el dia a dia, per què un banc, com ha passat tantes vegades vergonyosament, quan perd, quan guanya és pel banc, i quan perd hem de pagar tots. L'hem de rescatar. A veure, expliqueu-m'ho, que és que jo no ho entenc. Sóc tan curtet que no ho entenc. Bueno, perquè no s'entén, però lògicament el poder és el poder, no? A veure, estem d'acord en que si guanyen, doncs evidentment que són portiners. Totalment d'acord. Eh? La meritocràcia, i escolta'm, si ho has Sempre. guanyat, ho has guanyat, però clar, Sempre. si perds també hauries d'assumir el mateix rol, no? Eh? I perdre tu, però no. Quan perden, doncs perdem tots, no? I per què no passa amb les empreses, això? Que t'ho jugues tot. Ah, ah. ah, doncs a partir d'aquí, bueno, podríem parlar tant. És que ara hi ha dos bancs, Silicon Valley i el banc suís, que han caigut i a veure què mm. passa. Eh? Mira, UBS ho comprarà a preu de saldo. Eh? Sí? Quatre... sí, sí, ho compra a preu de saldo, però, esclar, Bé. imposat pe pel govern, eh? Bé, clar. perquè no hi hagi efecte de repercussió. És que el tema dels bancs, mare meva, podríem parlar, podríem parlar tant, tant. No parlarem de bancs, parlarem d'altres coses. Parlarem de salut, parlarem d'una línia de salut impressionant, que ha aconseguit una dona que és una lluitadora, la conec des de fa molts anys, vam fer coses conjuntament, vam impartir algun màster, una associació, i bueno, vam tenir una relació personal amb ell, el seu marit i uns fills fantàstics. És una lluitadora també i una guanyadora incansable. Ja us explicaré una anècdota, si em permet ella, molt bona, sobre masclisme, feminisme, que li va passar a Iraq o Iran, no me'n recordo ben bé. Oi? Després Iran, parla... Iran. Iran era, oi? Eh? Iran. És un anècdot que jo alguna vegada ho he explicat, de difícil tu, no? Vull dir, eh? la que es va tindre que quedar darrere perquè, clar, era una dona <laughs> i va tindre que fer el paper l'home. Vull dir que és porta això, no? Pues és una realitat. Glòria García és una gran executiva en tots els àmbits, és una lluitadora, ha aconseguit una línia d'alta cosmètica reconeguda a nivell mundial a través de científics, les millors universitats, i ella que s'ha pogut gestionar-ho i focalitzar un resultat realment admirable, sobretot per a les persones més sensibles, amb problemes i de més. Glòria, felicitats i gràcies per estar amb nosaltres. Celebro molt retrobar-te. Sí, bueno, primer és que em fa tantíssima il·lusió eh, retrobar-nos... Eh, doncs sí, sí, després de tants i tants anys i tantes sí. històries i coses... Eh, I tant, i tant. Eh, ...viscudes. I, ostres, és que... Sí bueno, fa moltíssima, moltíssima il·lusió i compartir, més, amb aquestes dones fantàstiques, sí. també. Sí. sí. sí, com tu. Unes mogudes d'impressió, eh? Glòria, te'n recorda? Sí, sí. <laughs> Unes mogudes... Sí, sí. Eh? És que vam fer molta feina, eh? Cuidado, I tant, eh? i tant. Veus que parlàvem de llavors, vam sembrar la llavor. Sí, totalment. I, I de mare meva, eh? l'associació d'assessoria d'imatge. Concepte d'assessoria, sí. sí. Hi eh? sí, havia la Teresa Gimpera, Lluís Llongueras. Sí, la Margarita Nuez. La Margarita Nuez. No, no, sí, sí, érem sí. un grup molt guapo, molt, molt, potent, molt sí. lluitador i positiu. I ho vaig passar bé, també, oi? Molt bé. Aquí, a Madrid. Creant de nou. Creant sí, de nou. Em fa molta il·lusió quan crees una cosa sí. del no-res. Sí, sí. Eh? Amb Rosa Maria Garcia també. Rosa Maria sí, Garcia. Sí. Doncs sí, sí, crear alguna cosa així del no res, amb, bueno, no sé, amb persones virtuoses, cada una en el seu camp. Mm -hmm. Ens ho sí, vam aprendre bé. molt l'oportunitat. Jo molt. vaig aprendre molt de tots molt, vosaltres. Molt, molt. És que el Francesc Prous... Francesc Prous era... Uh, era com un pare per a mi. La seva filla, Sònia Prous, és una mega crac, una gran persona. Era qui ensenyava a parlar a tots els convergents. Abans havia sigut el director professor del Del Carnegie, que és l'escola d'oratòria, com sabeu. Mm. Eh? Bueno, era, era com un pare per a mi, aquella persona eh, era un senyor, sí, sí, era sí, una sí. bellíssima persona, era un exemple permanent de saber fer, efectivament. Sí, perdoneu eh, que expliquem batalletes. No, ara, la, Glòria, la Glòria és molt jove, però jo tinc uns anys que em passo amb les batalletes. Eh? Em passo, eh? Us reconec. Em passo una miqueta. Glòria, ens parlaràs després. Aquesta sí, gamma que és molt, molt important, sí, sí, sobretot sí, sí. per la dona que té problemes. Eh? I, Home, i, dones, nens. I per l'home, eh? i Paloma sí. també. Mira, aquí va estar, no fa massa, amb la Pilar Calvo, la destacada diputada i gran amiga de tota la vida també de TV3, amb els de l'associació Inviti del càncer... Sí, del exacte, exacte. El càncer masculí, eh? sí. també. O sigui sí, que l'home... Però, a més, el càncer de, de mama, eh? Ah, sí? Si és càncer sí, sí. de mama masculí, sí, sí però és donar-li visibilitat, perquè, clar, quan penses en càncer de mama, clar, evidentment, penses en la dona, sí, sí, no? Sí. Però hi ha un 2% d'homes que tenen càncer que de mama. Que pateixen. I, a més, el Marius és metastàssic, a sí. més. Vull dir que sí, jo... ell també sí, un gran lluitador, a més sí. per tot eh, fa, eh? Vull dir, sí, sí. Fa és donar visibilitat de dir Ei, que nosaltres també existim, sí. no? Està fent una tasca sí, sí. admirable, efectivament. Sí, mm. sí. I bueno, el problema és que clar, els homes no, no ens revisem. Clar. Ah, clar. I aleshores, quan apareix, ja és tard. Ja és metàstasi. Aquest sí, és el clar, problema. És eh? Efectivament. Quin factor diferencial hi ha amb aquesta gamma, eh, Glòria? Bé, bueno, senzillament, clar... Components no naturals, és... Sí, sí. A veure, clar, és que hi ha tantíssimes coses que poden afectar llavors en el càncer, no? Vull dir que, en fi, és... valora molt l'estil de vida que portis, no? Yeah. Exercicis, també hi ha un component genètic, eh? Mm, sí, Vull dir que això sí. sí això també, sí. també hi és, no? Sí. Però clar, sobretot els hàbits saludables, mm -hmm. en fi, tindre un cos sempre alcalí. Mm -hmm. Ara, quan estan parlant sobretot de la llimona, saps la, la llimona, per prendre la llimona, no sé què, pues és allò que dius, ostres, posa cada dia una llimona a la teva vida, no? Mm -hmm. <laughs> la qüestió és alcalinitzar, perquè amb un cos alcalí, vull dir, les malalties ni el càncer ni les altres malalties tenen, no? Uh -huh. I, I llavors, clar, és això, és clar, les dones sí que a partir d'una certa edat eh, ens anem fent aquestes revisions, no? I és aquí, clar, com que et vas revisant, clar, d'un any amb un altre, doncs, en fi, eh, clar, es pot desenvolupar alguna cosa, clar, un home normalment no, no s'ho fa, no? Però uh -huh. si realment eh, tens uns hàbits saludables, alimentació, i que és que hi fa tantíssim, perquè, clar, tenim tanta a l'abast productes que són molt econòmics, però que són tots aquests processats i tot això. Que, que abans parlàvem de la família, perdó, eh, també podríem parlar del de, de, o sigui, pla de formació, d'educació, no? perquè a les escoles s'hauria de parlar molt d'això i no es toca. Eh, igual que l'urbanitat, l'educació, que abans sí, sí, hi havia tant. assignatures, ara sí. no. I ara veiem que s'ha perdut l'educació en molts casos. No? Jo tenia urbanitat yeah. i costura. Yeah. Nens i nenes, eh? O sigui... no. Hi ha opcions de fer, oi? Manualitats, són opcions, no? Però, però l'urbanitat obligada, perdó, i l'educació i el respecte, que s'ha perdut molt, eh? Que en diguin el que vulguin. Bueno, així així va el país. Exacte. Comentàvem amb, la Sandra abans d'entrar eh, el creixement d'aquestes violacions en grup, de nois cada vegada més joves, i parlant de valors de gent jove i consumició d'aquesta gent jove, ha sortit el tema que va publicar la Sandra al seu Insta d'un altre grup de nois que han tornat a violar a una noia i dius, en aquest moment la societat està pervertida. I a València una nena que estava de 11 anys sola al supermercat al sí, costat sí, eh? sí, la van violar i oi? També menors. Diu, bueno, Un grup què, de nois menors que què està on, estem on estem arribant? eh, que hi ja ha arribat exacte. als estrats sí. més de, de, de nens, sí, vull dir que són nens, nens que què els sí. estem ensenyant? Sí. O, o de, de, per quins mitjans? Perquè aquestes coses en, en televisió o en tota la part social no surt. On surt tot això? Perquè hi ha tan control. El que parlem abans, no? A xarxes, aquest control parental, aquesta educació a casa, educació en valors... On està l'educació emocional a les escoles? No hi sí. és. No. que que a més la pornografia, hi ha estudis que ja ho estan demostrant, que a més transforma el cervell dels nostres menors. O sigui, hi ha un canvi cerebral en la forma dels transmissors. Està provocant una hipersexualitat per part dels menors. O sigui, a veure, l'ésser humà, evidentment, doncs, té desitjos sexuals, però amb el consum de pornografia està demostrat que es creen aquests menors una hipernecessitat de sexe, però no d'un sexe sa. A més, tenim aquí un problema. A més, un sexe ...salvatge, sobretot, doncs molt demolidor, cap a la dona. Mm. Llavors, clar, si fiques això, això fa un còctel que és molt perillós. I realment el que s'està debatint és pues, haver de fer una reforma. Ja que els pares i les mares sembla ser que no estem fent la nostra feina de fer un control parental des de casa i també a les escoles, doncs, escolta'm, s'haurà de limitar com sigui la pornografia als menors. Perquè és que si no realment aquest problema no farà més que créixer. Es desperta abans s'estimula. Jo, clar. Clar, com que jo ho van veient, ho clar. estimulen abans. Més, Però clar, més. comencen amb els 8 anys. Tu imagina't sí. un servei sí, sí de 8 anys com pot processar no, clar, tot això. Clar, clar. I als 14, sembla ser que de mitjana, molts han normalitzat aquest consum mm -hmm. de pornografia com si fos prendre's el cafè de sí. del matí. No? I, I en També aquest per... consum es cosifica la dona. És a dir, un psicòleg forense, que va llegir un informe l'altre dia per un tema d'una víctima, d'ella. En, entre el grup s'animen, però és que a més deixen de veure una dona, perquè clar, la pregunta era tenen germanes, tenen mares. És a dir, mm. en el seu entorn hi ha mm. dones i es veu que la seva ment, per culpa de la pornografia, ha crucificat aquella dona i la veuen com un objecte, no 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 la no la centren en valors o patiment. Eh, sí. Simplement desenvolupen el seu ego a través també de la d'uns i altres. Ja, però és que jo crec que s'han fet moltes coses malament des de fa molts anys, eh? Mm molt malament i ha anat degenerant tot una mica. No? Hi ha qui diu que són qüestions espirituals, i no parlo de religions, no. parlo del concepte espiritual i dels valors, que és el que estem parlant. Eh? L'educació, el respecte als valors, que és el fonament d'un edifici. Un edifici pot ser espectacular, però si no tens bons fonaments, passa el que ha passat a Turquia, un cop d'aire tot a tota terra. La mateixa escala, en altres països, no passa res. Per què? Perquè hi ha uns fonaments sòlids. Uh -huh. I això, cada vegada que fem un programa, vosaltres dues, que heu vingut moltes vegades, els valors sempre surten sobre la taula. Però sembla que no se n'enterin, perquè jo no veig que ningú vagi per aquí. Vosaltres sí, en quant a educació, en quant a assumir el que s'ha de fer realment, que no és populisme, ni és demagògia, com es fa constantment, ni pensar en el vot que pagues o no, si prens una decisió o no. No, no, és posar-ho sobre la taula i afrontar-ho. Però això costa molt. És igual que dir, senyors i senyores, aquest país s'ha de treballar una mica més. No pot ser que tinguem un 23% d'atur i que busquem feina i no trobem a ningú, perquè costa molt, ho sabeu, no? Oh, és que el salari mínim ara està a un nivell i després tu has de guanyar per productivitat. No ho busquis, però clar, escolta'm, si entre l'atur, la paga i, i això i allò, no, i estàs aquest... a la terrassa amb el mòbil i anar fent... Eh? I aquest missatge no dona vots. Dir a la ah, gent, no. escolteu, al que s'ha de treballar sí. més, que s'ha de complir més, que no. s'ha de ser més responsable, que s'han de tenir més valors... A més, també amb els altres, amb el un mateix està molt bé, però els altres també estan al nostre costat. Tot això no dona vots, no mola, no, no ni a internet aquest... tampoc agrada. Sí. És aquest entorn audiovisual tan potent que penso que aquí sí que s'hauria de regular. O sigui, ha anat creixent, s'ha desbordat i diguéssim que no hi ha hagut la manera com d'anar-ho regulant. de vegades quan les coses anaven creixent, mica en mica podies anar regulant, no? Llavors, clar, penso que fins i tot això hi ha hagut com una regressió dels valors eh, i s'ha tornat com tot molt primitiu, no? El primitivisme, no? Aquest... Vull dir, sí. clar, que aquests nanos de... mirant aquesta hipersexualització és com si tornéssim enrere, no?, de que, saps?, se't desperten aquests instints tan reptilians i tan primaris, no? Mm. I jo crec que és aquesta... Bé, bueno, tot l'entorn audiovisual, clar, que no es pot regular, clar, quan veus aquests reggaetons, aquests... Ah. I, i, I totes ah, aquestes no. coses, clar, si d'alguna manera això es pugui regular de tipus, això és Uh, no m'agrada prohibir les coses, no? És a dir, però no sé, uh, no és permès a partir d'aquí, clar, no arribaria tant, perquè si no, és Clar, estem lluitant per una sèrie de, de criteris, formacions i tal, i ara es veu com aquesta regressió perquè, clar, els hi arriba, o sigui, tapem per aquí i els hi arriba per allà, no? Mm. És com, anem tapant bueno. i... I això no. passat a tot nivell, perquè, per exemple, jo he anat sempre al futbol des de nen, molt nen, amb el meu pare, en Pau Descansi, i mai hi havia hagut l'antagonisme i la violència que hi ha ara. Penseu que el partit és a les 6 i es troben a les 12 per pagar-se, eh? Sí, sí. Així, com un hobby, no? Mm. Com de I dir, vinga. Sí. I tant. Eh? Mira, parlant això del futbol, i bueno, jo soc jugadora de rugbi de... de la vida. Sí. Ah, sí? sí. Amb qui jugues? Bueno, jo jugo amb la selecció espanyola. Ah, sí. molt bé, sí, sí. Maria. I molt per bé. lesions i així, doncs bueno, ara mateix no, però bueno, ja ho veurem. <laughs> um, I parlaves, sempre parlem d'això, no?, del futbol, de com s'ha pervertit per l'exposició per que ha tingut i sempre els que juguem a rugby o els que juguem a rugby diem tant de bo el rugby mai arribe tan tan famós i, mm -hmm. i el veig tanta gent, mm -hmm. no? Per, per això, per intentar evitar aquesta perversió, aquesta um, radicalització de la gent mm -hmm. que de la gent que el veu, no? Pues el mateix passa en xarxes socials, en tot el sí, contingut sí. aquest immediat que tenés la immediatessa de veure'l com també la immediatessa de tenir una opinió. I a vegades mm -hmm. quan tenim una opinió sense haver-la reflexionat i pensat, sense haver fet una revisió dels nostres valors, doncs a vegades ens equivocam. Sí. I aquesta equivocació també ara ens, dona, ens fa aquesta vergonya d'acceptar-la. Uh -huh. no? Veritat. I per tant la radicalitzem més. Ah, per intentar buscar arguments de dir uh -huh. aquesta és la meva opinió, aquest és el meu ego i jo sóc d'aquesta manera. Uh -huh. no? I si jo t'he dir que sóc del Barça, del Madrid, de l'esport del, del club que sigui i per reforçar els meus ideals ja de venir a pagar-me a les 12 uh -huh. per reforçar que sóc més d'aquest club, mm uh -huh. doncs ho faré. Uh -huh. Perquè no hi ha ningú que m'ensenyi que ho puc fer sí. des doncs d'una altra banda. És veritat, és veritat. Perquè això també forma part de l'educació, de saber conviure amb la divergència. Uh -huh. Si per estar bé hem d'estar d'acord amb tot, no tenim futur ens avorrirem, oi? O no? És que potser hem de començar ha, ha a transmetre que, valors... Gestionar la divergència, que pensem diferents i no passi res. O transmetre valors. Molt bé, no? escolten, però tu pots en pensar en vermell i jo en verd i escolta, mm. no cal que ens emprenyem. No, però no Seguiràs no, pensant el no, teu o potser no. arribem a un punt intermig. No? Que de fet, és l'essència de la democràcia qual tothom presumeix, però que no existeix. Jo menys que mai. Si mires Perquè... els xous del congrés, no. i tot el que s'arriben a dir, exacte, exacte. Uh, els que ens representen exacte, exacte. i les que ens representen... Exacte. Quin exemple, eh? és un Clar, és un el, el debate de la nació va ser un espectacle cirquense de, del que es deien les factes de respecte entre ells a elles, mm. alguna ella a ell, mm. o sigui, o, si, si l'exemple han de ser polítiques i polítics que estan allà al Congrés i es diuen tot el que es diuen, què, què volem dir? Que al carrer no es pot dir el que en un ambient públic? Clar, sí, clar. És que és tot al sí, el revés. Els que exemple són els que actuen d'una forma absolutament trista i patètica, perquè, clar, quin, re, vull dir, clar, quin referent et donen. Però això se'n fa passar també molts esportistes. Quan fan, diguéssim, tots aquests improperis d'actitud o de... I dius, ostres, aquest, vale, has actuat així, doncs pues et penalitzo, i pues, no optes, no sé, penses en molts tenistes, o penses en, no sé, que fan tots aquests improperis, i dius, que sancionat, no es feien, ho has glòria. fet, vale, sancionat. Perquè llavors, clar, els nanos ho veuen i diuen, ostres, pues, no. aquí ho fa i no passa res i encara queda com un heroi, no? I penso això, que... Això també hi ha hagut una degradació, perquè abans no es feia tot això, no hi havia aquest radicalisme i aquest odi i exterioritzar eh, davant del rival. Eh, sí, que eh, era el McEnroe, Era el McEnroe el que va començar. Provocar el públic, sí. eh? Volguem dir... Eh, sí, però fixa el McEnroe no, no, era, era notícia quan feia el McEnroe, sí. jo me'n recordo no, fa no, uns anys. Que era, com... era la notícia, sí. en canvi ara és el normal. Exacte. Que, exacte. No, exacte. exacte. No, no, exacte. exacte. El que deia la Maria del rugby, a mi sempre m'ha encantat, perquè té una essència molt noble, el rumbi. En canvi, el veus i dius, carai, tu, jo sí, no hi jugaria. Sí, sí, sí. He pensat a rumbi i he pensat... A mi em partirien sí. pel mig el primer partit. Sí. Però hi ho farien amb respecte. Segur. No, mira. No, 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 és que fixeu-vos-hi, després sí, d'un sí. partit que, que es peguen i que es poden fer mal i que és dur, Se'n van a prendre una cervesa, normalment per cultura. Obligatori. Sí, sí, sí. Obligatori. El tercer no, temps... Sí, ah, sí, sí, no sí. ho sabíem. Això no, està sí. molt bé. Sí, no? El primer temps, el segon temps, i després el que nosaltres anomenem el tercer temps, que és l'equip local convidar el, el contingent a prendre una cervesa, bueno, normalment una cervesa, o a menjar alguna cosa. I on t'has pagat, literalment, on sí. has fet una batalla al camp, sí. surts i sou amics. Sí. Bueno, això passa igual amb el nostre camp, no? dels advocats i ah, sí? advocades, els bons companys, ens podem matar, <laughs> no literalment, sí, sí. a sala, sí, sí, i després surts i te'n vas a prendre alguna cosa sí. a, dinar, a dinar i comentes la batalleta, sí. i això és estupendo, jo crec sí. que la competència sí, clar. és sana, clar. i des d'aquest punt de vista, sí, escolta'm... Sí. El problema està quan aquesta batalla, sigui la que sigui al camp, sigui al jutjats o el que sigui, deixa de ser respectuosa. Aquí és, que, aquí. és el problema. Aquí. Que les batalles han deixat de ser respectuoses. Aquí Hem pervertit aquí. el debat i l'hem passat a discussió sí. sense bueno, perdent tots els papers. I... Exacte. Nosaltres, algun, que, algun company o companya se la salta, però el tema deontològic el portem bastant arrajatable entre els companys. Algun que altre no se'l sap, no. perquè, clar, s'oblida, <laughs> però jo poques vegades he tingut problemes amb companys o companys, o si els he tingut, se'ls recorda el codi deontològic, mm -hmm. perquè al final per això està, no?, una mica de dir, escolta, aquí hi ha uns mínims i els respectes, o si no, invocar-los a sala, perquè hi ha vegades actituds agressives que ven de cara al client, però que en el fons no està dient res. Tu com a client o clienta diràs, Uau, el que ha dit la meva advocada, però realment no està dient res. No, la veritat és que a sala doncs, ens passa poc, no? El que passa és que sí que els despatxos patim ah, bastants... Vale. Vale, ara, quan ho estaves dient, dic, vale, està col·lat no. a sala. A sala no s'acostuma a veure, però sí que és veritat que veiem molts quebrantaments del codi d'antològic ah, sí. i faltes de respecte entre companys, que dius... És que al cap i a la fi és una pena, no? Però això passa amb totes les professions, Exacte. perquè hi hauria d'haver com a mínim un respecte, ja no et dic un carinyo, sí, sí, no? Però clar, un, respecte un respecte cap a l'altre professional, no? Però clar, que a la societat si comencem a observar els partits de futbol és que entre raó. companys a la televisió, aquests programes basura ui, que, ui, que ui, ui. ningú se'ls sí, mira sí. però després resulta que no sé quants, quants telespectadors en tenen. Llavors clar en programes que s'estan insultant que s'estan vexant, que s'estan de tot és que clar, quins principis els hi donem a la nostra, però, a la nostra clar, societat? Però amb això falla el que diem la persona, l'educació eh, perquè per exemple a TV3 i a Televisió Espanyola els temps de del Núñez i l'Elefant Blau i tal, cada setmana sortia el 100% Futbol, el Rondo, que eren els programes de més audiència. I estava que potser era l'època, oi? Que, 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 eh? Bueno, hi havia uns debats, era l'Elefant Blau contra el Núñezisme, era una cosa molt radical, i jo estava, diguéssim, a la part que, que, era la Junta Directiva amb el Núñez, que per mi ha sigut el millor president de la història, no? I, bueno, hi havia la porta, el perrin, gent molt canyera, eh? molt canyera però tenim una excel·lent relació. Veus? Ah, tant. Excel·lent relació, i ens la s'han fotuda, eh? eh?, tots dos. Eh? O sigui, però amb respecte. Clar. Vera. Amb arguments. Sí, sí. O potser amb arguments, no, no personalment. És eh? que al final pots estar no d'acord amb algú, això no vol dir que li faltis, faltis el respecte perquè no tingui la teva idea. Mm -hmm. I en moments determinats, a la nostra societat, i concretament a Catalunya hi ha hagut faltes de respecte per no pensar com els altres. més. Sí. I si no pensaves sí. el que tothom pensava, feia com por sí. dir una opinió que no anava amb la majoria. Sí. I al final sí. deies... O sigui, em diuen valenta per donar la meva opinió, no? al final dono la meva opinió perquè sóc jo com a persona física que està tinguent uns valors i una convicció i això no em transforma. Vols que et digui una cosa? Us digui una cosa. Jo tinc 75 anys i mai, mai envia sentit tan reprimit a l'hora de parlar uh -huh. com en el moment actual. Sí, clar, perquè mira, cada paraula que dius... Perquè tinc una empresa, i ho parlàvem ahir amb la... Mira. I he de mirar com, propi de la família. Jo no puc jugar, la veritat. Per mi potser diria, mira, oi, que, sí, que sí. me És no? molt trist, no? No poder mostrar no. la teva opinió des del respecte. No pots. Et passa en factura. Bueno, ja l'he passat et factura et amb factura. el tema sí. que vas penjar d'un comentari d'una venda d'un cotxe. Jo vaig veure molt bé el que estaves explicant i oh, sí, les no? faltes de respecte que vas no, tenir a Instagram. Sí, sí, sí. Per dir I una això, opinió d'una venda d'un cotxe. I sí, això sí. que Instagram és amable, no és Twitter. Bueno, no, no, jo, bueno, comença a ser-ho, eh? Però, jo a ser... Ho sí? veus sí? no, que pots eliminar. Jo no, no tinc cap problema. Eh? Sí. Saps què? penso que és amb els insults, també, i aquí darrere hi ha molta ignorància. Sí. Perquè si tu... Mm -hmm. ho... O sigui, causa amb l'insult. Dius, bueno, però rebata'm el per què i no et saben dir uns arguments, no? No, no, clar, quins són els arguments, clar, està clar. I llavors, exacte, i aquí hi ha la ignorància, sí. no? Dius, no, no, és que no ens sembla bé perquè hi ha això, això, això. I llavors és, pam. Sí, sí. <laughs> sí però aquí, aquí <laughs> també... Ens tornem reptilians, eh? <laughs> sí, però és que aquí, aquí hi ha un problema també, i són els mitjans de comunicació. Eh? Aleshores... Mm. Són objectius, els mitjans de comunicació? No, mai. No penso que no. Llavors, no ho han sigut ni mai. N'hi ha, haurà algun que potser sí. Sí, exacte, però... Però els que cobren les subvencions potents... No, no és... Diran la veritat o els hi retiraran? Diran Pregunto. una veritat. Diran una veritat. Però tu ja saps que compres un diari, ja saps la veritat ja que saps, serà. Exacte. I si compres seva, un altre... És la seva veritat. veritat. La seva veritat. Sí. És la seva veritat. Oi? Just jo per això ara m'he fet que puc mirar-los tots. I aleshores trec extracte i, i em formulo sí, sí. el paper. On on ah, dir, crític, exacte. on No crític. On bueno, crític. és que la democràcia, el contrapès, era la premsa abans. Sí. Oi? Eh? Una premsa objectiva, eh? sí. però ara no. Ara això. Sí. I llavors això arriba, vulguis que no. Sí. I la gent no està informada, està desinformada. Mm. Per això fa no tant, que més o menys l'Olga anava per aquí, dinars de família, a Bon... De la la de mar, família que... La mare disfrutava amb els fills que hi ja eren pares i tenien nets i mai havia passat res i, bueno, que es mataven, no? És clar, és que no, és... A... És quan això? vols trencar la societat i la vols trencar d'una manera sectària, Mm, tenim un problema. I quan tu deies, no, això s'està trencant de manera sectària, pensa com et doni la gana, sí. viu els teus sentiments. Estem parlant del cor i dels sentiments. Mm. Jo explicava l'exemple, jo sóc creient, i a mi ningú em dirà si puc creure o no en Déu, perquè jo ja ho tinc inculcat. És com si em ve algú i em diu... Doncs mm. pues Déu no existeix i Déu és el pitjor. Bé, vale, doncs pues per tu, un és que no de... ho fareu canviar de dogma. Un, un dia de Nadal vam discutir sobre aquest tema. Eh? Jo també, també sóc creient. Clar, però és que... I el que no sigui creient, jo el respecto. Pues és que no igual. Això és una cosa tan íntima que al final van compartir alguna cosa que era popular en íntim. Mm -hmm. I com es va transformar en íntim, ja deies, en aquest sopar, aquest, aquesta... Posaré a l'altra punta, clar. perquè com es llanci la frase... Uh. <laughs> Però... Bandera blanca. Però un debat, tu i un que digui jo no sóc creient, jo no crec en Déu. Eh? I tu li dius, pues jo sí, jo crec en bueno, Déu. Començaran a criticar-me que l'Església no, ha fet barbaritats. Vale, sí, no, molt bé, Estupendo. no, no, pitjor. pitjor no t'ho vale. Pitjor, mm. t'insultaran. Ah, també. Eh? Saps per què? Et diran, Déu no existeix. Pues vale, creem és, en l'univers. Això és una falta de respecte. Però no afortunadament existeix... ningú té la possessió de l'abril. Que... Sí, no existeix per tu. Ja està. La persona que creu, sí, t'està faltant el respecte. Sí. Bueno, t'està dient que t es t es tonto tonto tu i que ell ah, té Aquesta és inversió. Vale, Perquè una cosa és vale, sí, que sí, categòricament vale. no existeix, l'altra és jo crec jo que no. Sí, això. Ara, sí. i més i menys. Quan eren ben petita, que ho tinc aquí gravat, me'n recordo que, jo què sé, posàvem alguna cosa de menjar, algun color, el que sí qualsevol cosa, i deia, això és fastigós. un pare, no, a tu no t'agrada, això és diferent. Tu el que pots dir aquí és que no t'agrada, mm. però el que no pots dir és que això és horrorós, perquè de veritat n'hi ha moltes. Mm. Potser a una altra persona li encanta, no? Mm -hmm. Aquest... És això, no extrapolar el món adult no? I, el, i el com ens relacionem, doncs és exactament el mateix. Un pare que educava que això sí. avui en dia també està tan de sort, <laughs> sí, sí, sí. Tanta moda. Sí. Eh? Però també això volia treure abans també aquest tema i és que moltes vegades no, tenim la, la necessitat o aquesta eh, facilitat de dir vale, el problema és tant que a casa no eduquen o a l'escola no ho fan. Bé, bueno, clar, però és que per molt que tu inculquis a casa i intentis no, ensenyar una manera de fer i a l'escola posar doncs els valors vagin alineats amb els que tens a casa, després l'exposició que tenim al món és molt més mm -hmm. àmplia i té molt mm -hmm. més poder del que podem tenir a casa. Sí. I a vegades eh, martiritzar els pares o les mares en, en aquest sentit, o els tutors legals en aquest sentit, eh, crec que és fins i tot criminal de dir, ostres, és que potser és com el reciclatge, potser no ets tu que heu de reciclar, potser són les grans empreses que mm. han de començar a fer un canvi. Doncs en aquest sentit, de comunicació, el mateix, els grans monstres comunicacionals, mitjans de comunicació, xarxes socials, i després governs, hem de començar a posar límits. Mm. Perquè si els posem a casa, però després surto al carrer i veig tot el que veig, els ja. límits que jo m'he posat a casa, o, mm. o tinc un pensament crític molt ben treballat, o tinc 8 anys i passa el que passa, o tinc sí. tinc 11 anys i no m'han ensenyat suficient sí. o no han tingut el poder suficient perquè jo canvi i tingui mm -hmm. doncs, uns valors interioritzats i una manera de fer. És que realment separar és molt difícil i ser mare igual. És molt complicat, sí, i mare. Eh? Molt, amb la societat actual és complicadíssim. Jo no tinc fills, però ho admiro, eh? perquè crec que és un treball constant que no desapareix en la de vida. No. Perquè tinc l'edat que tinc, la meva mare o el meu pare encara pateixen, Exacte. Des del moment que tens... Que no es deixa patir, sempre patiran. Des sí, no? sí, des del moment que tens un fill o una filla, et canvia la vida. Si ets responsable, ah, cuidador, si no sí. ets responsable, no hi ha problema. Si eres un bé, Vivales... Et canvia la vida, absolutament, o no? Sí, sí, o sigui, no, no. Totalment, sí, totalment. Sí, sí. Eh? Però doncs, depèn de com se gestiona i, i del que diu la Maria. Perquè no hi ha manuals d'instruccions per no. ser pare-mare. No. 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 no Arriba jo... aquella coseta tan petita. Sí, però, però què aquí, què fem? Aquí, aquí hi ha molta... Jo veig molta irresponsabilitat. Eh? Ah, no, ja, sí. Jo veig gent que es coneix en dos dies, s'agraden eh, físicament, tal, apa, tenen un fill, ja està. El bueno, que explicàvem sí. un dia amb la pandèmia, molta sí. sí. gent sí. que s'ha posat a fer fills. A fer fills. eh? Fer fill. però, eh? Com que es compra un gosset, saps? Sí. I diria, apa, vinga. Sí, sí. I que llavors hi ha una responsabilitat, perquè aquest, no, no sé. aquest fill o filla va haver un article a un diari que costa des de que neix fins que se'n va de casa efectiu 300.000 euros. Sí, com a mínim. I poc em sembla, sí. perquè bueno. comences a comptar... Bueno, I això quants... és diners, però després l'esforç i la dedicació el mental que hi ha el sí. temps... El temps, sí. Molt més, sí. sí. I crec que no, no té un valor, no. això. Eh? Sí, jo estic d'acord totalment sí. amb el que tu deies, però clar, si no partim de la base de la família, que no vull criminalitzar els pares i les mares, que tothom fa el que pot. Mm. Eh? Però sí que és veritat que, clar, si no partim d'aquesta base de casa, és que, clar l'entorn és, és, és tan salvatge, mm. i, i avui dia amb les xarxes ah. socials i amb el contacte social que hi ha, etc etc, que sembla que, que, que tu dius alguna cosa i estan allà com a llops per contradir-t'ho, no? Mm. Crec que si no hi ha una bona base a casa mm. de valors, ferma, de... una mica el pensament crític és molt més complicat. Sí. Clar que hi ha altres agents Evidentment ho compliquen, no? Però sí. si no tenim una bona base de casa... Sí. sí. No. L'opinió ja que no. expressava comparteix això 100%, de dir... Uh bueno, a casa és super important que ho treballem no? i també veiem si tenim l'oportunitat com a família de portar els nostres fills a l'escola i que tinguin una educació X en funció dels no, de, de diners que tinguem a casa i de tot això, doncs els portarem a l'escola que més adapti als nostres valors. Però el següent pas, que és criminalitzar aquestes famílies per, per com estan no, sortint els seus no, fills, no ho oh, no. ho aquí, eh? No, criminalitzar, és el que deies, no. Que a nivell de societat, a nivell de poder, no?, aquest poder que està fent amb els nostres no. fills. No, perquè a més hi si ha no, famílies però, que no ho tenen fàcil, eh? No. No és el mateix, vull dir, depèn on neixes ho tens més difícil o no ja. ho tens tan difícil. No? Jo Exacte. el que veig és una cosa, Maria, t'ho dic de tot cor, eh? potser estic equivocat. Modestament et tinc que dir una cosa. Mm -hmm. El poder no canviarà mai, eh? Hem de canviar nosaltres. Ja, ja. El poder va a la seva, eh? Sí. El gran capital d'una banda i de l'altra va a la seva. Eh? Ells no tindran la consciència de dir que ells tenen problemes, al contrari. Eh? Els eliminaran. Montaran mm -hmm. una guerra i apa, vinga, mateu-se. Sí, sí, tota o no? Sí, sí. És... Bueno, I a vegades el poder es mou a cops de titulars, que és quan apareixen lleis i transformacions que a vegades compliquen més les coses. Exacte. Vull dir-vos, qualsevol eh, quasi govern, sempre, quasi no sempre. pensem ara en no, no, l'eix, no, no. no. O sigui, a vegades el titular... Mm fa la creació de moviments polítics o moviments socials. Home, prevenim aquests titulars abans que arribin, perquè jo crec que, que les estadístiques estan, mm. els números estan. Si ja vas a la cafeteria i així, en corrillo, comentes... Ostres, com, com està el jovent, ostres, el tema de l'internet, el tema d'accedir a la pornografia, si ho comentem, a dalt no arriba això? Però o si sigui, a més la història ens repeteix constantment el mateix, que sempre ens ho paguem a la mateixa pedra. Mm. Analitzem, a mi m'apassiona la història, des de Mesopotània, Egipte, Grècia, Roma... A totes les èpoques, la societat ha xocat amb el mateix problema. Mm a l'egoisme, a la del poder, a la de domini, eh, la falta de capacitat del ser humà, de l'ésser humà eh, de, de conviure, de compartir, de ser solidari realment, que queda molt bé, però a la veritat sí, sí. veiem que, que és molt difícil. Que ens cansem d'estar bé i, i degenerem. Aquesta és una altra. Bueno, I l'altra és que només ens en recordem de les persones amb risc d'exclusió social quan arriben les campanyes de Nadal. Exacte. I la resta de l'any... Sí, sí, les, les de, de Nadal... Nadal o les campanyes electorals. Exacte. Ah, també. També. aquestes I són més... També... Sí, sí. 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 també parlem de col·lectius vulnerables i sempre no, tothom té el mateix, el mateix col·lectiu al cap i n'hi ha molts d'altres. No? Uh -huh. a, a Dones pel Futur sempre a nivell de feminisme tractem això, de dir que de violències n'hi ha moltes, la més coneguda és la violència de gènere, però hi ha una violència sistèmica que ens fa que les dones ens sigui més difícil emprendre, per exemple, uh -huh. i tot a, el treball d'aquesta, d'economies feministes que nosaltres fem darrere de les dones, ho fem tant en col·lectius que a nosaltres no ens agrada utilitzar la paraula vulnerable, no? però en col·lectius vulnerabilitzats, com, com dones migrants que acaben d'arribar no? i que no tenen doncs, uh, situacions regularitzades i de més, i fem un acompanyament prelaboral, però també a les dones que, ostres, que és molt difícil emprendre a dia d'avui sent dona i, mm. i Bueno, i mm. lluitar contra un sistema mm. que t'està posant traves constantment. Molt. Mm. Per l'home també, però per la dona més. Sí. No, I... bueno, la dona té aquesta, um, sempre aquest component afegit sí. de bueno, per què és dona, sí. per la situació en la que està, per els mm. pocs privilegis que té, mm. perquè tots estan no, associats a l'home, doncs una mateixa tasca que hauria de ser la mateixa és més complicada. I el l'astre cultural que ve del passat, de que la dona a casa, més pels nens, fer les feines de casa, I tot això més... encara, això és la mentida, però sí, encara està. Una mica, encara està. I, mort, I a sí. més, un home que emprèn i que obre un negoci és valent. És sí. valent. Sí. No. Una dona sí, una que emprèn, heroïna, no? que un negoci, de cara a la societat, no se la defineix com a valenta. Mm -hmm. Escoltava un podcast fa dos dies, de dues noies que, que m'agraden molt, i deien, fixa't, una dona valenta és la segona valença, és Rihanna, valiente con su escote. Eh, L'altra, eh, valiente por ese color de uñas. Aquesta és es la definició que dona la premsa a les dones valentes, és a dir, cosificades i són valentes perquè ensenyen. En canvi, l'home valent és se fue a Irak, que valiente. Se sí, a Qualsevol que cosa que faci, no? És de... Sí. Sí. Reflexionar sobre que la valentia és un terme amb l'esclista que jo no l'havia reflexionat i les vaig escoltar i dic, ai, pues és verdad. A mi no m'han llamado valiente por abrir un despacho con 22 años. Me dijeron, ¿dónde vas? Menos mis padres, que dijeron, bueno, si falta algo, tranquila. <laughs> bueno, sí, sí, és que clar, quan, quan una dona és emprenedora, sí. doncs se la qualifica d'una altra cosa, no és valenta. Moltes vegades Amiciosa. es diu que és ambiciosa, Ahora, que és una sí. tripas, amb una connotació sí, molt exacte. negativa, no? Que sí. dius, sí, sí, home, sí, anem a mirar sí, una mica de mesurar... Clar, clar. <laughs> Dones pel futur està fent una tasca impressionant, admirable, eh? a tot nivell, eh? em va agradar enormement el que explicava la Núria a la ràdio de la gent vulnerable, que és gran, que viu sola, eh? que hi ha un projecte definit, no recordo el nom ara, oi? Perquè les pròpies botigues detectin les senyores grans, per exemple, que van a comprar i que estan soles, que no s'acosti a algun element i vulgui treballar-les, eh? oi? Eh... Bé, bueno, des de Dones pel Futur tenim diversos programes no?, que acompanyen aquesta, aquestes dones amb situacions més difícils, que, que no té perquè ser vulnerables. No? Quan parlem de Dones, no té per què ser econòmica. No, uh, per ser, edat, per soledat... Pot ser, sí, pot ser per, ser pot ser per molts motius. No? I des de Dones per Futur tenim una part més de sòcies i dones que hi han empreès i són directives i tenen els seus negocis, però també una gran part que, que seria com la més nova, però que ja portem anys treballant, que és de, de dones en aquestes situacions que nosaltres acompanyem de diferents maneres. No? Hi ha moltes dones migrades que arriben i acabo d'arribar, no tinc res no tinc una situació regularitzada, no puc treballar, què faig? no? aquestes dones moltes vegades pues queden, pues, uh -huh. no, abandonades, nosaltres les agafem i fem un acompanyament primer emocional, per no? Les preparem per afrontar aquest món laboral tant emocionalment, psicològicament com com també amb, amb eines, no? I després sí que les, les animem, no? Hi ha moltes que volen emprendre, ok, potser no és el moment d'emprendre ara, donarem eines perquè després puguis tenir una millor inserció laboral, um, i si és el moment d'emprendre, t'acompanyem i t'ajudem a emprendre, no? I per això, perdoneu que em manipulitzi ara una no, mica la conversa, mare. però eh, creiem superimportant visibilitzar aquesta part de, de l'emprenedoria, i per això vam fer el dijous passat els Premis Rosa Maria Garriga a mm. l'Emprenedoria sí. Femenina. I el que, el que intentem portem allà, a part de convidar Diputació, Ajuntament, Generalitat i, i empreses més potents, és visibilitzar les dones que tenen empreses petites, no? les emprenedores, les valentes, realment, Exacte. que aixequen la persona cada dia i que moltes vegades estan oblidades o que no compten com a societat. No? Sembla que ser dona i emprenedora o has de fer una meravella i crear un monstre d'empresa o, o, no se't té en compte. Uh -huh. I realment, les que aixequen el país, i els que aixequem al país també, no, eh, que tenien els, els homes, doncs, són, els que, són els petits negocis uh -huh. que uh anem fent. I Som... Només pel fet de ser dones, doncs, a vegades costa més visibilitzar-les. Aquests són els que paguem impostos. Sí, exacte, sí, sí. No els que se'n van. Sí, sí. No se'n van a... G, eh? els que guanyen més, el que dèiem del poder. Tu creus que el poder canviarà mai aquestes normes? No, no està bon, clar que no, no, és, és l'utopia el que ens interessa. Interessa, però... Ah, aquí està. Però, bueno. Aquí sí, està. Sí. I com us poden trobar? Us, bueno, T'ho dic perquè com ens estan veient dones que se sentin doncs, Beno, dones pel futur ara mateix al local ens trobem, a, ens trobem al Clot, però ens poden trobar a través de les xarxes socials, ens poden trobar ehm a través de de la pàgina web, que ara estem en remodelació, però la tindrem d'aquí d'aquí poc i bàsicament una mica tot arreu si busqueu dones pel futur, tant a Google com a xarxes socials ens trobareu, sí. Mhm. Uh una -huh. tasca admirable, eh? sense uh -huh. dubte, com feu totes. Per això esteu aquí. Jo aquí aprenem moltíssim. Eh, Glòria, eh, aquesta línia que té tant d'èxit, i m'han parlat mitges i demés, de tractament, eh, quin factor diferencial té més important? Doncs, eh... Abans t'ho he preguntat, però tu has interpretat un altre, sí. més aviat, el problema del càncer. Sí, doncs eh, el que té diferencial és perquè... Bé, bueno, el que ens diferencia és que ho hem fet, hem creat, ho he creat aquesta línia, bueno, ja saps, Iago, ja saps que la meva empresa té 25 anys, no? Eh. I aquesta nova línia sí, que hem tret des del 2017, el uh, Gigi Kerr, va ser pensat en, en persones que tenen unes necessitats especials, no? que tenen unes pells especials. Poden ser persones que estan passant per tractaments oncològics o no, o senzillament només per a vegades, o sigui, l'estil de vida que tens, o només per l'edat, o sigui, a partir d'una edat, a, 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 unes edats més avançades, tens unes necessitats. Uh -huh. no? I llavors el que vaig, el que vaig fer és mirar-ho realment amb carinyo i amb cor i amb respecte, sobretot. No? I el que ens fa diferencials és que jo, per, a l'hora de pensar i tractar aquestes pells, a part de fer-ho amb ingredients naturals molt novedosos, o amb probiòtics o reparadors d'ADN i tot això, però sempre són actius naturals, però a mi el que em va bellugar més és la part emocional. Mm -hmm. Jo em vaig submergir en pacients de, de càncer, dones, concretament perquè potser són on hi ha les necessitats més extremes, no? I quan tu vius i entens el patiment, dius, uau. O sigui, a veure, no pot ser, vull dir, que no se'ls hi tingui un respecte mm -hmm. i que no es pensi més enllà de fer un producte per facturar. Saps, allò no m'entrava al cap, no? I, I així és com va sorgir. Uh -huh. uh, va sorgir, no?, de dir, bueno, aquestes persones les vull a ajudar a la pell, per suposat, però bàsicament a nivell emocional, no? Uh -huh. Llavors, tot el que tenen aquests productes que són d'efecte immediat i així, ajuda a com que realment donen un benestar immediat i hi ha olis essencials amb efecte d'aromateràpia, fa que realment se sentin superbé, no? Uh -huh. I, I, estan bé. I està funcionant molt bé. Està funcionant molt bé, sí. Perquè jo conec a la Rosa Girona, la coneixes molt bé, que és una especialista, periodista, sí. gran persona, molt sí. eficient també. Sí. Que va fer una crònica que recordo que parlava dels factors positius que té la teva línia i que sí. són diferencials a la majoria. Sí. Això val la pena, val la pena de dir-ho, perquè hi ha moltes persones que ho necessiten, no? Sí. Eh? I el màrqueting puede con todo, o no? Mm. Eh? Sí, sí, sí. On pot més una bona campanya de màrqueting que un bon sí. producte. Per això estàs aquí. I, a més, tenim una gran amiga comú que està en molts programes, que la conec també de molts anys, a pesar que és una nena com tu, amb tot el respecte. <laughs> gràcies, gràcies. És l'Àngela Sánchez. Ah, sí. No? que és la millor relacions públiques sí, sí, sí. del món. Eh? És, uh... eh, és no podia tenir un altre nom. Eh, sí. és, un és un àngel. Un àngel, un àngel absolut, eh? amb una sí, classe sí. impressionant. Sí. Porta les firmes més importants de luxe internacional, unes convencions sí. bestials, però és una sí. persona senzilla. Bueno, fantàstica. Sí, és mort, sí, sí. Jo l'aprecio moltíssim, una gran persona. És un amor, sí, sí. Doncs pues, al costat de grans persones que us haig de dir, no? Hi ha tants temes que, que podem anar parlant en positiu, eh? Vull dir, eh, m'ha agradat molt el que acabes de dir, no? Fa falta associacions així que estiguin amb les persones que ho necessiten, eh? I, i no hi hagi categorisme competitiu, draconià, salvatge, que com has dit molt bé, doncs cada vegada, com més que anem pujant, més salvatge i més dracònia és, uh -huh. no? i més dur. I el problema és que a l'àrbit masses vegades juga a favor d'ells. Eh? O sigui, aquí sí que hi ha un problema de part, o no? I que les dones són valentes. Les dones són fantàstiques. <laughs> les dones... Jo és que no puc entendre, de veritat, no puc entendre que els homes maltracten a la dona. No puc entendre, però, esclar, jo és que parlo des de la meva experiència. Ah. Jo he tingut una àvia que, em va... que cada dia penso en ella, que em va... Pobreta, la meva mare es llevava a les 3 del matí, se n'anava a vendre peix, després tenia que repartir pel carrer, casa per casa, i després la família, érem 3... Vamos, és que jo no, no m'explico com, com va poder sobreviure tot allò. Perquè el que van patir les nostres mares, els que tenim sí. la nostra edat, Entenc. això, això tindríem que recalcar-ho molt, eh? perquè ara estem al paradís terrenal a pesar de tot. Sí, sí, sí. Perquè cada dia tenien que sortir al matí a guanyar-se el dinar, el sopar i l'esmorzar el dia següent, eh? Que no és broma. El dia que no sortíem perquè estaven sí. malaltes, aquell dia hi havia problemes, eh? Sí, exacte. Mm -hmm. És així, eh? Cuidado. Ni cotxes, ni neveres, ni aigua corrent. Ni rentadores. Oh, estem eh, les nostres parell... àvies rentaven exacte. la roba a mà, que jo Amà, no m'ho explico, pobretes. De tot això us vaig oh, a fer una reflexió. No. Us vaig a fer una reflexió d'àvia, em, em, em permeteu. Voleu dir que, que en gran part tampoc valorem moltes coses del benestar actual? No, no, està clar que no, que no, no ho valorem. No, eh? i no podem ser, quan ets crític amb la societat, és, fixa't que hem parlat totes de les xarxes socials. I tant. Sí, jo crec que la societat actualment vivim en un moment de comoditat que es pot aprofitar. Per, des de la meva opinió, el que passa, que jo deia abans que s'ha pervertit a vegades aquesta comoditat mm. per persones que interessa que es perverteixi aquesta comoditat. Sí, sí. Jo ho veig una mica així tot. Com... Aquest, totalment d'acord. I aquest concepte tan filosòfic de, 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 de l'estoïcisme, que a mi m'apassiona, de que no és més ric el que més té no. i el que està pendent de tindre més que tu i que tu i, que tu, i ser el nombre 1, jo sóc Oi? Que el que valora, el més senzill. Com això jo, gràcies a Déu, tinc a dir que, que sóc feliç, amb el més senzill, sí, fent esport amb la meva coseta, sobretot amb la meva dona, que és... Bueno, per això deia jo abans, com pots... Com pot, pot haver-hi homes que maltractin les dones? Però, pues, depèn de les experiències que hagin tingut, també avui dia que sé. Sí. I de la forma que ha degenerat tot, doncs està passant el que està passant, no? Uh -huh. Perquè tots tenim àvies, tots tenim mares, tots tenim filles, tots tenim germanes, i dius que són un món a part. No! Vull dir, és qüestió de sentit comú però tinc que dir-vos que el sentit comú és el menys comú dels sentits en el moment actual. I que la immaduresa que estem patint ara, jo no l'havia vist mai. I no en criatures, eh? Perquè les criatures, ja ho hem parlat, d'11 anys i de més, tenen problemes. Però jo crec que els problemes més greus els tenen moltes persones grans, de més de 50 anys, que veig que actuen com a parvularis. De veritat. Ah, no, també. Eh? Bueno, aquí, aquí el problema és... així. El problema és més greu. Et fan actuar així. Bueno, però... O sigui, dir... el, el, tot l'entorn, si no te'n dones compte, o sigui, el que volen és aborregar-nos i portar-nos mm -hmm. cap on interessa, no? I llavors és el que... Sí, és que eh, jo ho dic, precisament aquesta immaduresa la veig molt, i, i la veig potser, de veritat, us ho dic de tot cor, més amb els homes, eh? de viure pel plaer, M'explico? Sí, i O sigui, pel ple, eh? de dir, per exemple, amb les dones, fer valoració, aquesta està bona, aquesta... Saps el Constantment. No és allò de dir un dia, hòstia, que guapa, tal, vale. Això és normal, no? Eh? Per exemple, i després intentar... I després fumar, i després veure i després oi? És aquesta Veig immediatesa, sí, Veig aquesta insatisfacció. Mm. Bueno, I també en aquesta posició no, de, de tenir privilegis, de com que tinc aquests privilegis no m'he de preocupar per altres coses. Per tant, tinc la capacitat de seure'm i, de, i objectivitzar les dones i posar-los a veure ah, està més bona, quina vull avui. Sí, si sí, jo he de fer moltes coses, he de cooperar a, la meva, a casa meva, mm. he de cuidar els meus fills, igual que ho fa la meva dona, he de sortir a treballar per portar diners a casa, igual que fa la meva dona, he de portar fills extraescolars, Igual, he de pensar clar, què he clar, de comprar perquè clar, no ho ha de fer tota la meva dona. Si no. jo ah, tinc totes aquestes... Um, Eh, um, bueno, tinc, he de fer tot això, no tinc temps de fer altres Obligacions coses. i, i responsabilitats. Exacte. Eh? Com té sí. que ser. Sí. Però malauradament no és així. El món no és just, no equilibrem, no compartim. I sobretot el que hem dit abans, no estimem. I si no estimem, no som persones. Ah, no, clar. Que tot es basa en això. El... Mm. Glòria Garcia, només aquella anècdota que han parlat al principi, ella va anar a un país a presentar la seva línia de productes perquè ven internacionalment i ella no va poder entrar, va quedar-se fora i va tindre que entrar el seu marit que no es dedica a això, però que és un gran advocat també i en fi, una gran persona el que estava davant. Aquí Aquí hi ha un exemple clar eh, de com està el món i com està el masclisme. Eh? Gràcies, Glòria Garcia. Gràcies a tu per complet i a tu, Maria Lozada, també, Gracias. un gran plaer. Bueno. Estic amb vosaltres, eh? Al 100%, de veritat. Sabeu, ho vaig semblant, Ori, eh? No, no, Gracias. totalment. Olga Ortiz, Gracias. gràcies a tu. Alegria de la vida. Jo ja ho, Vitalitat ho saps. Vitalitat i energia. luchadora. I que no us adadora, perdi, que ara eh? no us perdi, per favor. Exacte. I, bueno, la Sandra Burus, què hem de dir? Un portent total i absolut. A tot nivell, Sandra. Classe, arraudales i generositat, vamos, impagable. Gràcies, Sandra. Gràcies a tu. I gràcies a tots vosaltres, amics i amigues. Fins la propera setmana, si Déu vol. I estic molt content, perquè tenia por de quedar-me fònic. Veig que no. Gràcies. <laughs>